aquesta primera entrevista, ara que ja ets reina, què deus sentir? Vull dir, primer, moltes gràcies per haver-nos acollit al teu palau i per haver-nos deixat des de recomanacions de llibres fer-te la teva primera entrevista un cop haver pujat al tro. Ai no, el plaer és meu de poder-vos ensenyar el meu palau de llibres. Gràcies. Molt bé, doncs sembla que comencem amb l'entrevista. Mira, primer, a veure, ara que ets reina, quin llibre faries que tot el teu regne es llegís? Ostres, aquesta pregunta és bastant difícil perquè jo la veritat diria que no obligaria a llegir cap llibre a ningú perquè crec que tothom hauria de ser lliure de llegir els llibres que volgués. És la gràcia de la lectura, que tothom pugui trobar el seu llibre i la veritat és que no ho obligaria sobre ningú, que tothom escolli el llibre que ell prefereix. Bé, ja l'heu sentit. Quina reina més increïble tenim, moltes gràcies. Després, ara anant una mica més cap al posat, què seria el que destruiries, el que aboliries en la construcció de llibres? Mira, la veritat és que sí que tinc algunes queixes i serà la meva primera ordre com a nova reina dels llibres. Per començar, ara us parlo directament a vosaltres, espectadors, que mireu, llibreters, editorials. Em podeu explicar què representa això? Perquè hi ha 3 llibres de la mateixa saga, de la mateixa editorial, en el mateix idioma, que són d'alçades diferents. Va sortir el primer, perfecte, després el segon és més baixet, però després el tercer ja està entremig dels dos. No és igual d'alt que el primer i no és igual de baixet que el segon. Sembla que m'estiguin prenent el pèl aquí. No. I tinc altres exemples. Com per exemple aquests 2 llibres que tenim aquí. Què representa això? El primer és més baixet, el segon és més alt. Ens podem posar d'acord, si us plau, una mida o l'altra. Vull dir, ho entenc en aquest cas, perquè una és l'edició americana i una és l'edició anglesa. Tot i així... Però ho entendria, però és que en els altres jo sincerament no ho entenc i em sento molt orgullosa de poder-vos afirmar a tots que això serà solucionat des d'avui mateix. Ara que he pujat al tro, ja us podeu esperar llibres tots iguals de mida. Gràcies. A mi també m'agrada molt, a mi també. Bé, sabem que tens molts contactes i que coneixes molts autors, per tant, a quin autor li encarregaries que t'escrivís un llibre? La Joana. Des de ben petites que ens coneixem i hem crescut juntes, jo vaig viure tot el seu procés d'escriptura de tots els Harrys i és un privilegi poder confirmar que hi haurà un 8è Harry Potter. Sí, és brutal. D'això és el que estava parlant amb ella per telèfon. Ara que he pujat al tro, li vaig suplicar, si us plau, si podia escriure un 8è llibre. I ha dit que sí. O sigui que crec que avui és un gran dia. Estic molt contenta de poder fer aquest anunci oficial i confirmar-ho. Sí. Uau, conèixer la J.K. Rowling, això sí que és un honor. Però, en fi, quin llibre baixaries al soterrani per fer espai per nous llibres? A veure, per sentir una opinió més fresca de la reina. Crec que aquesta pregunta és una mica inapropiada, tenint en compte que tothom en el món dels llibres m'està observant ara mateix i no em veig en la posició de poder-la respondre, em sap molt de greu. D'acord, ho entenem perfectament. Molt bé, doncs, com tu saps, una de les coses més importants dels llibres són les seves portades. Per tant, a quin artista li encarregaries que et fes un mural? O sigui, a quin dissenyador de portades de llibres li encarregaries que et fes un mural per al teu palau? Ui, he conegut molts artistes al llarg de la meva vida i crec que seria molt difícil escollir-ne algun en concret, però de la meva infinita col·lecció de llibres n'hi ha alguns que destaquen molt, com per exemple les noves edicions de Harry Potter. No estic dient això perquè la Joana i jo siguem molt amigues, però és només que, vull dir, aquestes portades són veritablement increïbles. El Johnny Dazzle i jo, ens coneixem des de fa molt de temps i sí, té un talent que no es pot negar. Però també volia ensenyar uns altres llibres que conec que bàsicament els vaig comprar per la portada, o sigui, no sabia de què anaven, em feien una mica de cosa i els vaig comprar per la portada, per tant crec que també haurien de sortir, que és la saga de Silver de Kerstin Gier. Aquests 3 llibres, les seves portades, cadascuna d'elles són
impecables. I el que més m'agrada d'aquest llibre és que no en sé el seu dibuixant, per tant, no és que sigui un dels meus amics de tota la vida, sinó que simplement és algú que fa unes portades precioses. A mi també m'encanten aquestes portades, les noves. Passant a la següent pregunta. Quina cara de personatge de llibre posaries en la moneda del teu regne? Bé, òbviament aquest nou regnat té la meva cara a la moneda, però si l'hagués de canviar i hagués de posar un personatge del llibre, crec que seria l'August de Wonder de R.J. Palacio, perquè crec que el que ens demostra aquest llibre és que no hem de jutjar un llibre per la seva portada i que no hem de jutjar una persona per la cara que té i que la cara de l'August és preciosa i que ningú es pot ficar amb ella i que tothom l'ha d'acceptar tal com és, perquè el que és important és el que està en el seu interior, no el que està en el seu exterior. Per tant, crec que la cara de l'August en una moneda demostraria molt de com avança, de com avancem i de com ja no jutgem. Uau, és veritat. Gran resposta. I bé, ja arribant al final de l'entrevista, a quin llibre li donaries el premi de Rei dels Llibres 2016? Home, això ja són paraules majors, entregar un premi. Però jo, com a lectora que sóc i com a reina d'aquest nou regne que sóc, però aquest any m'he llegit un llibre que ha sigut brutal, m'ha robat l'alè, ha sigut increïble. I li dono aquest premi, i és Harry Potter and the Prisoner of Azkaban de J.K. Rowling. No és una promo per la meva amiga que està escrivint un nou llibre, el 8è de Harry Potter. No, veritablement aquest llibre ha sigut increïble, m'ha encantat, l'he disfrutat moltíssim, l'he llegit tant en audiollibre com en llibre i me n'he enamorat. I una altra vegada aquesta portada, mare meva, Johnny Dudley és un artista. I aquest llibre m'ha agradat molt, crec que és un dels millors de la saga i encoratjo a tothom que ens està mirant que se'l llegeixi. Completament d'acord amb tu, soc una gran fan de Harry Potter i crec que es mereix tots els premis del món. I bé, fins aquí la nostra entrevista d'avui. Moltíssimes gràcies, Reina Clarissa, per haver-nos concedit aquest honor. Fins aquí l'entrevista d'avui. Ens veiem demà en l'episodi normal, ja no estarem a Palau. Sou benvinguts aquí sempre que vulgueu. Sisplau, un últim aplaudiment per aquesta gran reina que tenim. I recordeu, no pareu de llegir. Adeu! Hem acabat ja. Oh, gràcies. La reina té coses a fer.